I demà, 12 d'octubre, és el dia que es posarà a la venda la pel·lícula sobre la via catalana. El treball en format DVD recull les millors imatges de la cadena humana que es va fer el passat 11 de setembre a Catalunya. I entre aquestes imatges hi ha també les d'aquesta casa, les de 8TV. La pel·lícula es podrà comprar als quioscos amb els principals diaris del país. Se n'han editat 200.000 còpies. I ens acompanya el Lluís Cabeza, que és el realitzador de la pel·lícula sobre la via catalana. Què tal? Bon dia. Hola, Ruth. Com estem? Aquesta tarda es fa la preestrena d'aquesta pel·lícula, d'aquest documental, li podríem dir, a més de 70 municipis d'arreu del país, amb projeccions pels voluntaris, per allò, d'alguna manera, homenatjar-los per la feina que han fet, no? Però me'n pots permetre una cosa, un moment abans? I tant. Voldria, fer un record a un company que fa just un any, que és Sant Pedro Segura, ens va deixar i, també és un petit homenatge per ell, per el Pedro. Doncs queda dit aquest homenatge. Què ens trobarem en aquesta pel·lícula? Com l'heu plantejat? Doncs és una pel·lícula que s'ha fet amb molt de carinyo per tots els voluntaris que han participat. Han sigut 30.000 voluntaris arreu de Catalunya i 5.000 durant el dia de la Diada de Catalunya, de la via. Llavors, és un homenatge a ells directament, perquè han fet un esforç brutal perquè tot això hagi sigut un èxit el dia 11 de setembre. L'acte central d'aquesta preestrena es fa a l'Auditori del Fòrum de Barcelona, amb la participació de la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, la Carme Forcadell. Fes-nos 5 cèntims, què passarà aquesta tarda en aquest fòrum? És una sorpresa, perquè la veritat jo tampoc estic molt informat d'aquesta setmana i et diré per què. Aquest documental s'ha fet amb una rapidesa brutal, perquè són més de 150 hores de filmació d'arxiu històric que tenim en aquest moment en propietat de la via catalana i que és d'accés universal. Això suposava que han sigut més de 80 operadors de càmera durant tot el recorregut dels 85 municipis. I tots steadicams, ultralleugers, en fi, que hem tingut una feina brutal de postproducció, d'acord? Hem acabat el documental, hem fet les còpies, que aquí teniu una d'elles, i ja distribuir-lo. Llavors jo he acabat la realització i quasi ara mateix estem fent proves per al visionat d'aquesta nit i no realment sí que serà una sorpresa el que puc trobar a la pel·lícula, vull dir, potser ens trobem planos en negre, no? Exacte, podria ser. No, l'escaleta de l'acció, no, l'està muntat fa una setmana perquè penseu una cosa, que han sigut 200.000 còpies que s'han fet del tiratge d'aquesta pel·lícula. Això significa que és un dels tiratges més grans que s'ha fet a l'estat espanyol. Conjuntament, tiratges així es fan, per exemple, amb el disc de la Marató de TV3. 200.000 còpies són moltes còpies. Són moltes, que demà la gent que vulgui les podrà comprar, és a dir, amb el diari. Si el Francesc demà va comprar el diari, m'imagino que te'ls compres tots, tu, demà, quan vagi al quiosc. Quan pagarà? Ja s'està venent, Ah, ja s'està venent, molt bé. Jo ja l'he vist avui. I l'has comprat? Sí. Per quant? Quant t'ha costat? 9 i alguna cosa. Home. Sí, quasi 10. 9,95, exacte. Déu-n'hi-do, no? I l'has vist? Has comprovat que no hi ha internet? No t'ha fet mal pagar 9 euros. No, perquè jo vaig anar a la via i em buscaré. Soc d'aquests que es anirà buscant. Has comprovat si tu hi eres amb aquella imatge? Home, l'he comprat aquest matí, no he tingut temps, però jo seré d'aquests que em buscaré. Els trams, bé, és una bona dada aquesta, veureu. El documental té una durada d'uns 48-50 minuts. Llavors, el que convertir el documental en una continuïtat de kairos i de subtítols, visualment tampoc volia arribar a aquest punt. De trams es poden trobar a YouTube, d'acord? Llavors, la idea visual d'aquest documental, que està basada en 4 blocs, que diguem és l'homenatge als voluntaris, el repte d'omplir les Terres de l'Ebre, també ha sigut la cultura que s'ha vist palesa dintre de la via catalana, la cultura catalana, i el moment de la cadena humana. Volia portar aquest fil conductor. I una altra cosa que volia afegir, direcció o realització, dintre controlar 80 operadors de càmera, és que ni un camp de futbol, un Barça-Madrid, crec que no n'hi ha tantes aquestes càmeres. Només els Jocs Olímpics seria comparable, Els Jocs Olímpics. I això es porta amb molts més realitzadors. Què vull dir amb això? Jo, com realitzador, em puc considerar com, diguem, coordinador, juntament amb Guillem Gàndol i amb el Galdri Penyarroja i tots els que han sigut de l'Assemblea Nacional Catalana, però considerar-me com un director realitzador és complicat, no? Diguem, és aquesta coordinació que hi ha hagut entre tots. I la gent que ha participat, diguem que són els propis directors d'aquesta obra. I que esperem que aquesta nit sigui un èxit i que al cap de setmana, el 12 i 13 d'octubre, la podreu aconseguir als vostres diaris, al diari Ara, a La Vanguardia, al Periódico i al Punt Avui.
Jo torno a insistir, 12 d'octubre, no sé per què ara em torna a venir aquesta data, és a dir, coincideix també que surt la pel·lícula de la Via Catalana el dia de la Hispanitat. Sí, us puc explicar la raó material del fet. El dia 11 de setembre, nosaltres vam planificar una postproducció i un muntatge que pogués fer-se la distribució unes setmanes després, just una setmana després. Però es van trobar amb un tsunami d'imatges brutal. Penseu que són 150 hores d'imatges. Llavors, podíem fer una cosa, agafar tots els planos, enganxar-los un darrere de l'altre, i fer un màster així, però jo crec que es mereixia alguna cosa millor. Llavors, per timings... I ha coincidit? Ha coincidit, no té cap altra cosa, és una qüestió tècnica, merament tècnica. Per cert, la gigafoto encara l'estem esperant, eh? T'han anunciat gigafoto i no tenim gigafoto encara. Jo pensava que era una manera de cridar perquè la gent vagi a buscar el DVD. Bueno, veieu aquí la complicació tècnica que n'hi ha. Serà la primera vegada que sortirà abans un vídeo que una foto. Imagina't. Qui ha trobat una foto del Pipo Serrano? Salutacions al Galdric, que ho està passant ahir amb la foto, que sortirà molt bé. Jo tenia una pregunta, no sé si en aquestes 150 hores de fotos o imatges has captat aquesta imatge que n'ensenyem als espectadors. Aquesta imatge és d'un company que està en aquest moment a la taula. Jo diria que és Francesc Marc Álvaro amb tota la família. T'hem trobat, Francesc Marc Álvaro. Això era abans de fer la Via, Tu ets el que estàs assegut al cotxe, no? Us l'ampliaré una miqueta i aquí veureu a Francesc Marc Álvaro. Aviam si aquí es veu millor. Amb cava. Aquí es veu millor. Estan brindant abans de... Bueno, aquí demostra també la cultura que tenim nosaltres. Ens la pots demanar la foto, també te la seguirem, perquè la inclogui. El tarannà que tenim. Una curiositat és que les comparacions amb la Via Bàltica, per exemple, i la Via Catalana, és curiós, no? La manera de fer a la Via Bàltica un tarannà més sossegat, tranquil, i aquí doncs es veu la rauxa del país. Són més freds els bàltics. Sí, és curiós. De fet, era una cosa que més o menys ja abans de la realització de tot això ja ho veia venir, perquè clar, jo no només estic... Bueno, el nostre equip no està només en aquest vídeo, estem en tot el procés de promocional anterior durant tot un any. O sigui, jo això ho vaig agafar 2 setmanes abans, ficar-me dintre de la realització, però totes les promocions que han sortit, que també les podreu trobar dintre del DVD de Fent Via, de la Via Catalana, també trobareu allà material de les cadenes internacionals, totes les promocions, que tot forma part d'un document històric dintre d'aquest DVD que podreu aconseguir aquest cap de setmana als vostres diaris. Un extra crèdit amb les fotos de Francesc Marc Álvaro, jo proposo per la següent edició. Una pista extra. El que en diuen huevos de Pasqua. Doncs escolta, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bé, jo et volia regalar doncs moltes gràcies. I un altre també, a tu, Joan. El Joan Carles. Sí, i a vosaltres després també. Jo me l'he comprat com a històric, com més bé, perquè si no... No te'n vas a comprar, Volia comentar una cosa. Bueno, jo crec que comenteu això a fil del que parlàveu abans, perquè este que hi espera molta estona. Ostres, jo per exemple no em considero nacionalista, jo em considero independentista, ciudadano del mundo també, vull dir que no tothom és nacionalista per la Diada, no que és un fet ideològic aquests dies, possiblement d'aquí a un any tot passi, no? I vull dir que potser no tornen a les manifestacions de la Diada, no? Jo tinc ara mateix un objectiu, no? Però és a títol personal, o sigui, que no em considero un nacionalista, considero això, un ciutadà del món que vull... Em consta que hi ha una part de l'independentisme que no és nacionalista i això em sembla molt interessant. El meu problema és amb la ideologia nacionalista, no amb l'independentisme. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís Cabeza, realitzador d'aquest documental, que podeu ja tenir des d'avui, des d'avui ja la gent, com el Francesc Marc Álvaro, que ha pagat jo l'he comprat. 9 euros, l'ha comprat, mira. Mira el Girauta li regalen. El Girauta no dona el seu. No, escolta'm. Marta, Pipo, us en regalarem un quan acabi el programa, no patiu, gràcies, de veritat, que sigui tot un èxit.